Dos territoris i un riu que els uneix. El riu Sénia és la frontera geogràfica entre Catalunya i la Comunitat Valenciana i llinda amb 10 municipis entre la comarca del Montsià i Baix Maestrat. Des de la Mancomunitat de la Taula del Sénia i els municipis implicats s'ha engegat un projecte per crear un camí fluvial que aprofita i recupera els camins existents formant un itinerari de 50 quilòmetres de senderisme. La primera fase ja ha finalitzat i correspon a la part catalana que comprèn Alcanar, la Sénia i Ulldecona. Convertir aquesta frontera, aquest límit geogràfic en oportunitats per al territori de la Mancomunitat, com deia, en aquesta primera fase que agafa de la desembocadura passant per aquests tres pobles i donar a conèixer sobretot aquest patrimoni natural que és el riu Sénia, però també aquest patrimoni arquitectònic que se localitza per tot el recorregut, per aquests 50 quilòmetres del riu. El camí fluvial té com a objectiu potenciar el patrimoni natural i arquitectònic de tots aquests municipis banyats pel riu Sénia. La veritat és que oferirem aquests recursos turístics que tenim a cadascun de les diferents poblacions un atractiu més perquè la gent pugui vindre al nostre territori, poder-lo explorar, que pugui provar la nostra gastronomia, la nostra convivència i, per tant, que aquí pugui sentir endavant. Des de la Sénia poder arribar a tocar aigua a sol de riu, de manera totalment ininterrompuda. No? Per Alcanar i especialment per a les cases d'Alcanar era i és un projecte molt important perquè és un eix vertebrador, en aquest cas no només del municipi sinó també de lo que és la costa mediterrània. I més enllà de poder disfrutar del propi recorregut en el que fa la seva flora, la seva fauna i els propis atractius que hi ha, tenim elements patrimonials molt importants, siguen ponts, siguen molins, siguen restes arqueològiques, no només al riu sinó a tot el que l'envolta. Un cop ha finalitzat la primera fase es posarà en marxa la següent per tal de completar els 50 quilòmetres que hi ha de recorregut.